Què representa este llibre dins dels teus relats d'art o ficció com Tramvia a la Malvarrosa, Jardín de Villa Valeria o Voràs el cel obert? Per a mi és fonamental este llibre en la meva vida com un anclatge en la memòria. Quan jo vaig arribar a una certa edat, vaig tornar la vista enrere i vaig veure la meva infància com un paradís, segons el que conta sempre el Rilke. La infància és un paradís, és el paradís. Però jo crec, és clar, que és un paradís sempre que hagi sigut una infància feliç. En aquest cas, el títol és Contra Paradís, perquè els fets que se relaten en aquest llibre van passar en la postguerra i, per tant, aquesta innocència i aquesta felicitat està entreverada en tota la misèria i la repressió del moment. Realment, aquest llibre és un anàlisi dels cinc sentits corporals que són les vies de coneixement. Jo crec que la intel·ligència no és més que un nuc dels cinc sentits corporals. Per tant, aquest és un llibre d'anàlisi d'aquests cinc sentits. Els sentits, per exemple, dels olors d'aquell moment que estructuren l'ànima d'un xiquet, l'olor del rebost, l'olor dels aliments, l'olor de l'oli, dels dolços, de les magdalenes, del pa, del forn. Són extractes que són estratificacions que estan pegades a les parets i que de les parets del rebost passen a l'ànima del xiquet. També està la visió del mar, de la primera volta en el mar, els cavalls dins de la mar, els llauradors que els rentaven, tirant els poals d'aigua salada. Després està les meues aventures per la muntanya buscant bombes i que jo veia sempre una ratlla blava del mar que jo la confonia en el pensament. Estaven també en les ruïnes dels balnearis. Després estaven les cançons, els sons de les cançons, el ruïdo que feien els animals, les ferramentes agràries. Bé, tot això forma un bagatge de l'ànima humana. Aquest llibre no és més que un anàlisi d'aquest moment espiritual. Què hi ha d'imaginació i de realitat? Sempre he pensat que la realitat, que la literatura no és més que memòria fermentada per la imaginació. No se trata d'embellir el passat, se trata d'escriure el que recordes tal com ho recordes ara, de format misteriosa i literàriament per la literatura. En aquest cas, jo crec que quan jo vaig començar a escriure aquest llibre, al posar en els dits la màquina d'escriure, vaig sentir dins de mi que estava percutint una matèria molt sensible. Per primera vegada en tot el que escrivia, tenia la sensació de que tenia que dir la veritat segons la meva experiència. No se trata de batalletes personals, se trata d'una experiència compartida d'un temps i d'un espai. I això és la diferència que hi ha entre una autobiografia i una experiència memorística, sempre, per suport, deformada per la imaginació, tal com la recordes. I això és la matèria. Després d'aquest llibre, jo crec que pot servir als estudiants i als joves d'avui el saber com era abans la nostra història, la nostra llengua. I, per tant, jo crec que aquest esforç que ha fet la UGI per publicar aquest llibre mereix el meu reconeixement, per supost, i crec que podria ajudar a molts joves i a molts xiquets en les escoles a recordar un temps passat que ells no l'han vingut, no l'han viscut, però que val la pena que el recorden en la memòria.